Benvinguts a casa. Soc Clau, com la casa! Jugarem. I riurem! Hola, jo sóc l'os gros. Vols jugar? Oh, que bé! On te vas? Sorprenent! A la casa gran, dignes de fortuna. Mirarem la lluna. Una cuina! Una dutxa! A les golfes fòtils. Coixins per fer el tòtil! Tu! Anem junts! A la casa gran! Benvinguts a la gran casa blava. Benvinguts a la gran casa blava. És oberta. Endavant! Sou aquí i ara. Som-hi! L'os de la gran casa blava.